Acabem de finalitzar el ple ordinari corresponent al mes de setembre. Amb aquest ple s'ha portat a terme l'aprovació d'una ordenança reguladora de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys urbans, que fins ara el nostre municipi no tenia i els dels pocs que no el tenen. Amb aquesta ordenança el que es pretén és gravar les transmissions lucratives de forma progressiva als anys i que alhora el que fa és bonificar al màxim fins al 95%, per exemple, a les famílies que reben herències. En un municipi com el nostre, no?, on pràcticament tenim la mateixa quantitat de segones residències que de primeres residències, considerem que és una ordenança important i que la filosofia de la qual simplement és preparar el consistori per un futur, no? També hem aprovat el ROM, el règim orgànic de funcionament municipal, que, com ja sabeu, estableix les pautes de funcionament dels òrgans col·legiats, com poden ser el ple, la Junta de Govern, les comissions, la Junta de Portaveus, i alhora també regula els drets i els deures dels representants dels grups polítics municipals. Posteriorment hi ha hagut una sèrie de mocions, algunes de les quals no hem votat a favor simplement perquè ja les estem portant a terme, com pot ser el manteniment dels parcs infantils, només el manteniment, sinó s'aniran implantant i fent de nous, i també, per exemple, el de la implantació d'energies alternatives, que ja s'està fent i, evidentment, es continuarà durant els propers anys implementant. Bé, aprofitar per recordar a tothom que estem en una situació complexa i que ens hem de continuar cuidant els uns dels altres.